Treballem principalment per promoure el dret a la justícia global, com el dret de totes les persones i els pobles de viure en un món on les relacions de poder no són de control i de submissió, sinó d'emancipació i de respecte. Totes les persones del món han de tenir les mateixes oportunitats. Què fem nosaltres? Treballem pel dret a la salut com a dret humà fonamental, proposant alternatives al sistema actual que impliquen sovint canvis personals i socials. Combatimos todas las enfermedades, incluida la injusticia. Som una ONG que treballa educació per al desenvolupament. La idea és la promoció de l'educació sobre els drets humans, mitjançant els drets humans i per als drets humans. Treballem pels drets humans a través de l'empoderament als joves. El nostre objectiu és convertir-los a ells en els protagonistes de la nostra acció educativa. No hi ha un sol dret, hi ha molts drets i no han d'estar jerarquitzats. Hi ha molts reptes. Avui volia fer èmfasi en el dret a la terra i al territori, vinculada als pobles indígenes i camperols. Nosaltres el que fem és donar suport a que aquestes persones puguin decidir què volen conrear, com ho volen fer, a quins preus volen vendre els seus productes. Actualment el dret a la circulació el tenim negat. Treballem l'educació per la pau com a forma de transformar la societat o l'educació en el conflicte per canviar les coses. Una societat que no garanteix el dret al treball és una societat profundament injusta i per això exigim polítiques de creació de llocs de treball i legislacions que protegisquen els drets dels treballadors. Volem fer especial esment a tota la feina que estan fent les defensores dels drets humans per les dones, perquè en aquests moments estan vivint una situació bastant complexa. Que las personas puedan vivir libremente su opción. Nosaltres treballem per els drets dels moviments socials, per a la protesta, contra la criminalització de la protesta i per la llibertat d'expressió, i ho fem a tota la Mediterrània. No podem construir un sistema lliure i democràtic si no podem dir allò que pensem. La guerra es como la hoguera donde los locos se abrazan. Triste es guerra si no es de amor la empresa. Tristes, tristes, tristes armas. Si no son palabras. Tristes, tristes.